En primer lloc, s'ha de ser seriós perquè ens envolten els drames, perquè tot és dramàtic, perquè la vida és dura, redura, punyetera, escàpula, fugissera, variable, lamentable, perquè tot plegat és una merda, així de grossa. Així que s'obren els somriures, els balls, les cançons, els acudits, i per tant, torno a repetir, s'ha de ser seriós. Això és el que pensa el seriós. I el seriós aprèn a fer ganyotes de rebuig davant els acudits, o comentaris de rebuig davant el bon humor, o silencis de rebuig davant un somriure generós. El seriós ha de ser, per bordar el seu paper, un amargat, i el seriós ha de ser les tisores de la il·lusió. Només et queda fer cara de pal i seràs el seriós perfecte.